bona nit. A l'informatiu d'avui veurem els problemes que està causant la sequera dels últims mesos. Els ramaders de la comarca es troben en una situació molt complicada. També coneixerem els actes que es van celebrar dissabte al matí a la segona edició de Vivim la plaça, una jornada dedicada a recuperar la vida social de les places. I a la secció d'esports podrem conèixer què ha passat amb l'equip de Lavines de natació sincronitzada. Tot i guanyar l'últim campionat d'Espanya, no podran revalidar el seu títol. De tot això i molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. La setmana passada va començar un nou curs escolar, amb més de 4.000 alumnes matriculats als centres de Cardedeu. Un nou curs que, tot i mantenir el nombre de línies globals, ha patit canvis per la davallada demogràfica. D'altra banda, les vacances d'estiu han servit per adequar els equipaments escolars d'infantil i de primària, on s'han invertit més de 1.000 euros. Mitjans de setembre. Torna aquell fred que tant s'agraeix a primera hora del matí. Torna la feina i les converses al voltant de la màquina de cafè. Però sobretot, torna a l'escola. El curs escolar 2016-2017 va començar dilluns amb 3.839 alumnes matriculats als centres escolars públics de Cardedeu. Aquest any, però, a Cardedeu alguns centres han patit modificacions pels canvis demogràfics. El tancament o ampliació de línies es planteja, pel moment, com una nova forma de funcionar per resoldre aquests canvis de creixement de la població. Aquest curs 2016-2017 comencem, com ja he sabut per quasi bé tots, amb un P3 menys i amb un primer d'ESO més. El que passa demogràficament actualment a Cardedeu i una mica en general a tot el país és que estem patint el baby boom de fa uns anys i és que el primer d'ESO cada vegada tenim més alumnes, en canvi a P3 en tenim menys. Llavors, a nivell de grups totals són els mateixos que l'any passat, però sí que és veritat que en principi aquesta tendència anirà cada vegada fent-se més gran i segurament anirem perdent algun P3 menys de cara al curs vinent i de cara a l'altre i amb el primer d'ESO passarà el mateix, que n'anirem guanyant. Durant els mesos d'estiu s'han fet diverses actuacions de millora i manteniment als centres escolars de Cardedeu. Les 5 escoles han sofert reformes o actuacions de manteniment a les seves instal·lacions. Això permet que a l'inici de curs es facin unes condicions molt més òptimes. Això funciona que cada any el que es fa és que el pressupost contempla una part d'inversions de la qual aquesta part hi ha una part molt important per a les escoles, perquè són equipaments municipals, en són 5 de primària i 2 de bressols, i el que fem és, ara aquestes dates, de cara a principis d'octubre, es demana a tots els centres el que ells creuen que necessiten de cara a l'any vinent com a inversions. Instal·lacions llestes, mestres preparats i alumnes amb ganes. Ara només falten llestir la bata i la motxilla i esperar que aquesta il·lusió de l'inici de curs no solapi amb la depressió postvacacional. Les inscripcions pels cursos de català a Vila Paquita estaran obertes fins al dia 23 de setembre i és que cada vegada són més estrangers els que decideixen aprendre la nostra llengua per integrar-se a la nostra societat. Hem parlat amb Javier Rodríguez, un alumne del curs. En Javier és del Perú i ja porta 8 anys vivint a Catalunya. Fa 3 anys va decidir que volia aprendre català per integrar-se millor al nostre país. És per això que es va apuntar als cursos de català que es fan a Vila Paquita i ara ja té un bon nivell per comunicar-se. És per millorar la feina, per integrar-me una miqueta a aquest país petit. Ara entenc totes les paraules. Jo puc comunicar-me a la gent ara, que abans jo no podia. Va bé, em va ajudar molt a inscriure-me a aquest centre d'estudis. Com en Javier, cada vegada són més les persones que venen d'altres països a viure a Catalunya i troben necessari aprendre la nostra llengua, a més del castellà. Ha adreçat tant a persones no catalanoparlants com a persones
catalanoparlants, perquè fem cursos de nivells des de bàsics fins al nivell C de suficiència, no? I per tant fem cursos els nivells bàsics i elementals van fonamentalment adreçats a persones que no parlen, que han vingut aquí a Catalunya i que el que volen és aprendre la nostra llengua. A Vilapaquita ja han començat les inscripcions i fins al 23 de setembre estan obertes per qui es vulgui apuntar. A més dels cursos, també s'organitzen sortides per practicar la llengua i existeix el programa de parelles lingüístiques per ajudar a expressar-se als que encara estan aprenent. La falta de pluja dels darrers mesos ha situat els ramaders catalans en una situació molt difícil. Degut a la sequera, s'ha patit una greu falta de farratge, que el fa insuficient per abastir la ramaderia. La situació crítica ha portat els sindicats a demanar recolzament de l'administració. La greu sequera que viu Catalunya aquest estiu està afectant de manera important la ramaderia catalana. La manca de pastures i farratge ha obligat a molts pagesos a transportar cisternes per abeurar els ramats. La sequera també ha provocat restricció en zones de regadiu. A més del sobrecost econòmic que comporta la compra complementària d'aliments pel ramat, cal tenir en compte les pèrdues de producció ocasionades per la debilitat en què es troben els animals. A la granja Can Roger de Cardedeu, productors agroecològics, també els ha afectat la sequera. Formem part d'una comunitat d'aiguarregants, que és la comunitat d'aiguarregants de Vallfornès, on reguem dos municipis, i estem en una zona on ha plogut una mica menys que encara que la resta de zones, i tenim l'embassament pràcticament buit. Tenim restriccions d'aigua, no podem regar les hectàrees que necessitem per alimentar el bestiar. L'agricultura agroecològica té una dificultat afegida en els casos de sequera, ja que el farratge ha de ser autoproduït. Ho fa més difícil perquè hi ha un límit de farratge ecològic. Bàsicament, hi ha el que et pots produir tu mateix. I nosaltres, com que ens hem de produir el que necessitem i el poder regar poc, doncs, clar, en tindrem una mica menys que els altres anys. I no pots dir, com en producció convencional, quan et falta alfals, palla, farratge, doncs hi ha gent que es dedica a portar-te-lo de Lleida o de Girona o de per aquí al voltant, de diversos llocs. Nosaltres no, ens hem d'espavilar amb el que podem produir nosaltres. La situació actual ha posat en alerta a molts pagesos ramaders, motiu pel qual des d'alguns sindicats de pagesos s'han exigit mesures tant al Departament com al Ministeri d'Agricultura per tal de poder compensar el sector davant les greus afectacions de la sequera. La Tavella de Viver de Balloc continua treballant en un projecte social i ocupacional basat en la producció i distribució de productes ecològics. A partir d'avui, la Tavella ocupa un total de 14 persones, 11 de les quals pateixen una discapacitat intel·lectual o un trastorn mental sever. Aquest dissabte, l'entitat ha obert les portes de la seva finca als cardedeuencs en una jornada amb activitats per a tothom. La Tavella del Viver de Belloc està treballant en un nou projecte. Es tracta d'un parc d'activitats agroecològiques que ha obert les seves portes en una jornada repleta d'activitats pensades per tota la família. El Parc d'Activitats Agroecològiques és un projecte dels més nous i és un projecte que engloba diferents serveis molt enfocats al públic en el sentit de visites guiades, jornades d'empresa, fem sessió d'espais, fem activitats de responsabilitat social corporativa amb entitats doncs, que volen col·laborar amb nosaltres. El Parc Agroecològic és un dels projectes en què treballen per la integració sociolaboral de persones amb discapacitat intel·lectual, una tasca que aquest estiu ha estat reconeguda amb el Premi Solidari de l'11 per la Iniciativa Empresarial Inclusiva. Nosaltres som un centre especial de treball, entre altres coses, no? Llavors, un percentatge molt alt de la nostra plantilla són persones amb certificat de discapacitat. A nosaltres ens agrada dir amb moltes i diferents capacitats i aquest premi doncs, és un reconeixement doncs, a aquesta inclusió, no? Aquesta inclusió laboral, a la vegada que també social. Els cardedeuencs han pogut visitar la finca en una nova jornada de portes obertes, on des de fa 9 anys a Tavella treballa per la producció i distribució de productes d'agricultura ecològica. Dissabte es va celebrar la segona edició de Vivim la Plaça, una jornada plena d'activitats per gaudir en família dedicada a recuperar la vida social de les places. Des de tocar instruments com la trompeta, el xilòfon i la guitarra, fins a fer un circuit d'equilibri construït amb cadires i fustes passant per les màscares i les pintures.
Tot això i més és el que van fer dissabte al matí els més petits a la plaça Sant Joan de Cardedeu, una nova edició del Vivim la plaça que recull activitats i espectacles per gaudir en família. He portat a la meva filla Ona aquí a la plaça perquè fan activitats molt maques, diferents, que fomenten la imaginació dels nens i és el segon any que venim i sempre s'ho passa molt bé. He tocat el violí i he fet acrobàcies. Doncs mira, hem vingut perquè sabíem que el feien els 10 anys del Gat Cornell i també que feien moltes activitats avui a la plaça i hem vingut a passar el matí amb el Marcel. Després de les activitats, Maria Rosa Huguet, veïna de Cardedeu, va explicar petites històries de la plaça Sant Joan, com que van apareixent a poc entre els carrers del Forn i de Baix i que es va haver d'enderrocar una torre perquè estigués la plaça. Acabades les històries, es va deixar lliure la plaça pel cercavila de la Cuca, que va voltar pels carrers de Baix i Vilaseca, finalitzant a la plaça de l'Ajuntament. Després de l'acomiadament de la Cuca, van aparèixer uns ballarins molt peculiars, que van fer una performance anomenada Històries viscudes, passades i presents, sorpreses de la vida. Amb aquest espectacle es va acabar el Vivim la plaça. I de la plaça Sant Joan passem al CQCAU, on dissabte l'escola de Baix de Salou Josep i Carme celebrava la 20a nit de gala. Des de Televisió de Cardedeu hem tingut l'oportunitat de conèixer l'Esteve i la Carme, la parella més veterana de l'escola. El dia que jo no em posi nerviós deixaré de ballar, perquè vol dir que tant me fa i no hi tinc il·lusió. Si no hi tinc il·lusió, per què vas a fer-ho, no? L'Esteve fa més de 40 anys que balla i juntament amb la Carme, la seva dona, són la parella més veterana de l'escola. Porten des dels inicis ballant amb ells i celebrant amb aquesta 20 anys de gran nit de gala. He ballat sempre a les festes majors i ens ha agradat molt ballar sempre. El que passa que amb en Josep i la Carme, que ens coneixia, i ell ens va dir que feien la primera exhibició i ho vam anar a veure i bueno, ens va agradar molt perquè el ball ens agradava. I bueno, vam decidir apuntar-nos d'això fa 20 anys. Ostres, pues igual fa 5 o 6 anys. En aquests 20 anys la parella ha ballat moltes modalitats, des del típic xa-xa-xa fins al sofisticat vals. Però qui va començar amb aquesta afició? Que sempre m'agradava més a mi que amb ella. Sí. El que passa és que amb ella s'hi ha anat introduint. Sí. El ball a mi sempre m'ha agradat molt i ella no tant. Ella era més... Quan érem novis això era més de cine i de... I de sortir. I de sortir i tal. I jo el ball em llamava més, però bueno. Sí. Però mica en mica li vaig anar introduint. La Carme i l'Esteve no es dediquen al ball professionalment, però es prenen el hobby com si fos el seu treball i amb més de 40 anys dedicats encara no han perdut la il·lusió d'anar a ballar. Hem estat molts anys anant a concursos, a competicions, i la veritat és que això també et dona una mica de vidilla, perquè vas a ensejar, vas a treballar, i com que tens que sortir i veus la gent molt preparada, i gent jove i molt guapa, doncs tu també, clar, o vas a competir o no hi vas, no? I llavors pues, t'ajuda a tirar endavant i apretar i a fer més. I Josep, què puc fer? I ensenya'm això o ensenya'm allò, no? Un cop vestits i amb els nervis transformats en un somriure, la Carme i l'Esteve pugen a l'escenari per obrir la 20a gran nit de gala. I ara parlem del poble veí, i és que Llinars del Vallès va ser l'escollit per celebrar la 10a Fira del Món Geganter, una fira que ha visitat molts pobles d'arreu de Catalunya i que aquest cap de setmana feia parada al municipi vallesà. Després de Puigcerdà, Sallents o Pineda de Mar, Llinars ha estat l'escollit per rebre aquest cap de setmana la Fira del Món Geganter d'enguany. La fira és un espai que ofereix un punt de trobada i d'intercanvi a totes aquelles persones interessades en la cultura gegantera. Per la colla és una gran il·lusió, un honor i un repte de superació. Sempre des que vam començar fa 5 anys, som una colla molt jove, hem intentat superar-nos i millorar dia rere dia. Però quan ens vam proposar allò de la fira no érem conscients de què era tant i realment ara és un gran orgull i estem molt contents i molt satisfets del que estem fent perquè Llinars és gegant.
I és que Llinars és ja el de web poble en acollida Fira del Món Geganter. La idea va sorgir l'any 2007, on l'Agrupació de Colles Geganteres de Catalunya va proposar acostar a les colles l'activitat de tots els sectors implicats en el fet geganter i de crear un espai per geganters, però també per músics, constructors i artesans, entre d'altres. La Fira del Món Geganter ha estat un cap de setmana complet pel municipi, comptant amb una fira d'expositors, xerrades, tallers, concerts, un cercavila amb 25 colles geganteres i amb la presentació de noves figures de colles d'arreu de Catalunya. El Club Natació Cardedeu va tancar el mes de juliol una temporada impecable després d'obtenir medalles en diversos campionats, però mantenir un equip en competició estatal requereix moltes hores d'entrenament. La falta de recursos econòmics per cobrir les instal·lacions de tantes hores d'entrenament ha fet que, finalment, un dels equips de sincronitzada s'hagi hagut de desfer. El passat mes de juliol, les alevines del Club de Sincronitzada de Cardedeu es proclamaven campiones d'Espanya de la seva categoria. El campionat d'Espanya, CISA, es va celebrar a Alacant i les cardedeuenques no sols van aconseguir l'or com a millor club d'Espanya, sinó que també van portar a casa medalla de plata en combo i medalla de bronze en la competició per equips. El club ha tancat una temporada impecable i és que ja al mes de juny l'equip d'escolars havia aconseguit dues medalles d'or als campionats de Catalunya i Interclubs. La mala notícia és que l'equip de Alevines no podrà revalidar aquest títol. El cost de lloguer de l'espai d'entrenament és molt elevat i el club ja no se'n pot fer càrrec. Realment la qüestió està simplement a nivell econòmic. Fins ara aquest any hem estat fent de tot per poder aconseguir els diners, però realment aquest any ja és inviable continuar mantenint aquest nivell, perquè econòmicament el cost de l'aigua és molt elevat, les hores que necessiten tots els equips són moltíssimes i això és inviable que tots els pares puguin suportar aquest cost i el club tampoc pot. El club ja va informar a final de la temporada sobre les dificultats per continuar amb els entrenaments si no rebien algun tipus d'ajuda extraordinària. Lògicament, sempre va a proves d'anar als que hi ha per sobre, sigui ajuntament, sigui el mateix lloc on entrenes, per poder intentar ajustar el cost al màxim possible, però a vegades és impossible d'aconseguir-ho. Això ha acabat ocasionant que l'equip de Alevines es desintegri i actualment la majoria d'aquestes nedadores ja formen part d'altres clubs. El passat mes d'agost es celebrava a la ciutat portuguesa Ponte de Lima el Campionat Mundial de Horseball. La selecció espanyola, formada íntegrament per jugadors catalans, tornava a casa com a subcampiona, després d'haver perdut per tercer any consecutiu contra França. Des del Club de Horseball de Cardedeu, que compta amb quatre dels seus jugadors de la selecció, hem volgut fer una valoració dels resultats de la competició. La hípica Can Tram sembla un lloc tranquil aquests dies. Entre passejades a cavall i dutxes relaxants, ningú diria que aquí entrena l'elit mundial del horseball. I és que aquest estiu ha sigut intens pels membres del Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu, perquè mentre l'atenció mediàtica estava centrada a les Olimpiades, els cardedeuencs tenien un ull posat al Mundial de Horseball. La competició que es va dur a terme a Ponte de Lima comptava amb una representació de la selecció espanyola, formada íntegrament per jugadors catalans i principalment del Club Cardedeuenc. Tot i que l'equip es va desplaçar a la competició amb moltes il·lusions posades a la medalla d'or, al final la imposició de l'equip francès, que per tercer any consecutiu guanya el campionat, els va relegar a la segona plaça. En sèrio, jo crec que tenen, a part, que tenen una lliga molt més gran i estan acostumats a competir amb un gran nivell. Nosaltres ho preparem tot a última hora, diguem-ho així, i es treballen durant tot l'any. La final ja va començar amb la imposició dels actuals campions i tot i que el capità Miquel Julià va protagonitzar una remuntada amb gran retallada de gols, al final un 7-5 al marcador va donar la victòria als francesos. França va entrar molt fort, ens va agafar una mica en fred, saps? Perquè també nosaltres veníem molt motivats i amb ganes de guanyar i quan un equip t'entra tan fort, crec que vam trigar massa a reaccionar. Un cop recuperades les forces, toca tornar a posar-se les piles, i és que en menys d'un mes es celebra el Campionat d'Europa de Clubs, i ara el pes recau sobre el Club de Cardedeu, que lluitarà per conservar el títol de campions d'Europa. I per acabar l'informatiu d'avui us deixem amb una novetat que afecta l'actualitat informativa de Televisió de Cardedeu.
Així començava avui mateix el Dia Vallès, el nou informatiu comarcal que podreu veure tots els dies a la nostra cadena. El programa està gestionat per la xarxa de televisions locals. S'emetrà de dilluns a divendres a les 2 del migdia de manera simultània amb la resta d'informatius comarcals. El Dia Vallès ens portarà a l'actualitat informativa més propera, de la mà de BTV, Vallès Visió i Radio Televisió de Cardedeu. Nucli antic, en total un centenar de paradistes d'artesania. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Tornarem dijous amb més actualitat en directe. Bona nit.